Moltes vegades no reciclem bé els productes, ja que aquests compten amb més d'un component que no deixa clar on s'haurien d'abocar. És per això que des de TerraCycle han començat un projecte per donar-li una segona vida a les maquinetes d'afaitar i de depilar. Reciclen el material separant el plàstic per fer altres productes, com per exemple saboneres, i les fulles que les fonen en lingots i les utilitzen en la indústria metal·lúrgica. Des de la botiga Biopompes, Cardedeu s'han unit a aquesta iniciativa instal·lant un petit contenidor a la botiga per poder recollir les maquinetes de qualsevol tipus de marca. La gent la tira al plàstic, però clar, ens oblidem que hi ha una part metàl·lica que això no sabem del cert que després ho separin i facin un reciclatge honest, la veritat. Llavors, aquí sí que ens assegurem de que a l'enviar-ho ho separaran i cada material anirà on ha d'anar. Encara que la botiga no estigui oberta, es poden deixar les maquinetes igualment a la caixa que tenen a fora de la botiga. A més de promoure el reciclatge, la iniciativa recapta fons per Greenpeace Espanya. A partir dels 2 quilos, nosaltres ja podem fer enviaments. Llavors, a partir del quilo, aquests punts ens transformen en euros. Llavors, aquests euros què passa? Doncs van destinats a l'organització benèfica que tu pots escollir. Llavors, en aquest cas, no, jo he escollit Greenpeace a Espanya. Frena el canvi climàtic, ajuda a la biodiversitat, no? I realment és una manera còmoda, gratuïta, fàcil d'implicar-se la gent i que puguin doncs, reciclar aquest material. Tota la informació sobre el projecte la podeu trobar a la web de TerraCycle, així com d'altres punts de recollida de Catalunya. Al Vallès Oriental, però, només hi ha el de Cardedeu.